Què et cal saber abans de donar un mòbil a un adolescent? Donar un mòbil a un adolescent és molt més que regalar un objecte. És una decisió important que pot marcar el seu benestar digital. T'expliquem què has de tenir clar abans de fer aquest pas. El mòbil no és només un telèfon. Un mòbil no és només per trucar. És una porta oberta a internet les 24 hores del dia. Accés a xarxes socials, vídeos, jocs, missatgeria... Tot això implica oportunitats, però també riscos que l'adolescent potser no sabrà gestionar. A quina edat es pot incorporar el primer mòbil? No és tan important l'edat de l'adolescent com la maduresa. Pregunta't: té autonomia en el dia a dia? Sap gestionar la frustració? Respecta normes sense supervisió constant? Si aquestes peces encara ballen, potser no és el moment. Alternatives progressives. Si necessiteu estar comunicats, hi ha opcions intermèdies. Rellotges que permeten trucar o enviar missatges. Mòbils sense dades. Dispositius controlats on només es pot fer el que sigui necessari. Això permet a l'adolescent guanyar autonomia amb l'acompanyament dels adults. L'acord familiar. Si decidiu que ja és el moment, el següent pas és clau: l'acord familiar. Posa per escrit. Horaris d'ús. Espais sense mòbil, com els àpats o l'habitació. Normes per descarregar aplicacions. Aquest acord ajuda a l'adolescent a tenir clar el marc i evita conflictes més endavant. No el donis sense configurar. Quan li donis el mòbil, que sigui amb tot llest. Privacitat, filtres, control de temps de pantalla, comptes configurats... El ja ho mirarem sol arribar tard, quan ja hi ha problemes. Donar un mòbil és un procés. Si ho fas amb calma, límits i acompanyament, serà una gran oportunitat per aprendre i créixer.